I els paràmetres són molt, molt diferents. Però en tot... Bé, bon vespre a tothom. Hem guanyat, hemos ganado, we have won, no se vol guanyar. Avui tenim una doble victòria. Com deia l'Oriol Junqueras, ha guanyat el sí, però a més ha guanyat la democràcia. I això és molt important. Dues victòries en una. El sí i la democràcia. Tots aquells que ens deien que no hi havia ganes de votar a Catalunya, que en prenguin nota, perquè sí que hi havia ganes de votar. I tots aquells que li negaven el caràcter plebiscitari... Ei, calma, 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 calma. Calma i vols aliments. Tots aquells... un moment, que ja acabo. Tots aquells i aquelles que negaven el caràcter plebiscitari d'aquestes eleccions, quedin ara amb més d'un 76% de participació que no hi havia estat mai en aquests darrers 30 i pico d'anys, amb unes eleccions al Parlament de Catalunya. És clar que eren un plebiscit, és clar que eren un plebiscit. I escolteu, exactament igual que nosaltres, com a demòcrates, hauríem acceptat la derrota, ara demanem, com deia en Raül Romeva en l'última roda de premsa abans de les eleccions, igual que nosaltres com a demòcrates hauríem acceptat la derrota, ara demanem que els altres acceptin la victòria de Catalunya i la victòria del sí. La victòria de Catalunya i la victòria del sí. I darrera cosa, com deia l'Oriol Junqueras, tenim molta feina per davant. No afluixarem. Tenim un mandat democràtic, sabem què vol dir això, sabem en quines condicions hem guanyat, sabem que hem guanyat amb gairebé tot en contra, però fins i tot així hem guanyat i això ens dona una enorme força i una gran legitimitat per tirar endavant aquest projecte. Ho sabem. I farem honor en aquest mandat democràtic. I abans de passar la paraula a en Raül Romeva, deixeu-me dir, com a punt final, que crec que és un missatge important avui, que aquesta és una victòria que nosaltres administrarem amb sentit de cohesió i d'integració a dintre de Catalunya i amb sentit de concòrdia respecte a tothom, respecte a Espanya, respecte a Europa i respecte al món. Moltes gràcies.